Cada paquet val un euro, hi ha 2 parells. Vale, mira, em quedo 2 paquets. D'acord, molt bé. Vull pagar. Ens van casar el... no me'n recordo. El 14 d'abril. El 14 d'abril. Del 2006. Del 2006. Bueno, de fet, ens vam casar a l'Ajuntament de Perpinyà el 8 d'abril. El 8 d'abril. Del 2006. I després van fer el Sí que t'oblides d'això. No me'n recordo. I després ens van casar el 14, que van fer la festa gitana a Girona, a la Pèrgola, cert? Sí. Bueno, els casaments gitanos és com qualsevol altre casament, tampoc hi ha una diferència. Lo principal és, bueno, doncs l'alegria de les famílies, no? L'unir les nostres vides davant del Senyor i estar, bueno, per disfrutar i per estar en el seu lloc, no? El mocador no és una qüestió de machisme, el mocador és una qüestió d'honra, una qüestió de... És una qüestió bíblica, també, que hi ha... I ningú està obligat. Nosaltres no obliguem a les nostres dones a fer un mocador. Són elles que volen fer-ho per honrar el seu home i per honrar sobretot els seus pares i la seva família. Gitanos, jo que tinc de dir el que dic d'aquesta gitana. Aquí tenim aquest mocador, preciós, molt guapo, amb 3 roses, que primero son 3 rosas. Son 3 rosales. Señores, aquí pongo a estos gitanos mayores por testigos. Ustedes, señores, ¿cómo lo dan esto? ¿Por bueno? Bueno, estos señores lo dan por bueno. ¿Y ustedes, gitanos, lo dan por bueno? Pues señores, en este pañuelo ha coronado la honra de mi sobrina a su padre, a su madre, a su abuelo, a toda la familia y la familia del novio. ¡Hola, mi sobrina! Que s'agraeix, no? Que el dia, un dels dies més importants de la teva vida, no? Que estiguin els teus amics, no? És entranyable. Aquell mateix dia ens ajuntàvem totes les famílies, avisàvem a totes les famílies, mira que hem donat la nara pel Pere o pel Joan i voldríem celebrar la festa. S'agafàvem totes les famílies, agafàvem un local i allí fèiem la festa com se tenia que fer. 8 mesos el que pot, el que no poden, pobrets, tenen d'aguantar, tarden un any i mig, però normalment si es pot fer com més aviat sigui, millor. Jo havia vist a Castellserà prometres en un dia i l'endemà casars. I bé, una gran juerga i ale. Això era els més d'illós. Per als altres, que se'n volien fer una miqueta més arregladet, a la millor passaven 3 mesos o 4 i llavors es casaven i es feia una gran festa. Les bodes gitanes són bodes bastant delicades i després hi ha una sèrie de gastos molt importants i bueno, fan números i els inverteixen i després es celebra el casament. Un gitanet té un capital de res, s'ha d'empenyar, hipotecar-se la casa per fer un casament. I per un dia s'hipoteca la casa perquè és el seu fill o la seva filla. Vull dir que som una raça una mica rara. Molt bé, molt bé. La boda va ser una boda molt guapa. Molt guapa. Molt guapa, perquè era en 53, el 22 de juny, que es van casar. I tenien 20 anys. La boda, en aquests moments, va ser molt gran perquè hi havia molt de xampanya. I en aquesta època era difícil de comprar xampanya. I no era tothom que feia una boda grossa. 3 o 4 dies abans, que era el casament, ja els homes ens ajuntàvem i començàvem la festa. I quan arribava el casament allò era massa. Sortien un parell de guitarristes, els que sabien cantar, i les dones que sabien ballar. Ballaven les dones fadrines, les noies joves. I les veia tothom a ballar. I els fadrins estaven molt al tanto, estaven a la guai. I llavors al final, hasta la gent gran cantaven i ballaven. En la feria de Verdú, gitanica, yo te vi. En la feria de Verdú, te dije que me querías y serías para mí. Ay, que serías para mí.
gitano, gitanos somos, que viva, viva los novios, gitano, gitanos somos, que viva, viva los novios.